Can Xurín preveu arribar al 100% de la seva ocupació durant la celebració del Congrés Mundial de Telefonia Mòbil, fet que es ve produint des del 2006, quan la convenció va començar a celebrar-se a Barcelona. Tenim un 60% entre gent del mòbil i no mòbil. Llavors, què passa? Que si Barcelona s'omple del tot, segurament llavors acabarem d'omplir l'hotel del 24 al divendres, que serà el 28-29. Melcior Clavell considera molt positives les xifres, més si es té en compte que Barcelona atrau la major part dels congressistes. Si partim de la base que Barcelona s'ho menja tot perquè com a marca turística és la que porta i mou tot Catalunya, hi ha una problemàtica que cada any estan obrint hotels. Per exemple, aquest any tenen previst el 2014 12 hotels més. Els primers congressos de mòbils pues, omplíem l'hotel de congressistes. Ara pues, en agafem un 10 o un 15%. Des del 2007, Can Xurín ha vist com els seus hostes passaven de ser estrangers a nacionals i també com el restaurant esdevenia molt més estable que l'hotel. Malgrat això, Melcior creu que el pitjor ja ha passat. Can Xurín va augmentar un 30% la seva ocupació el 2013 i tot i que és mala època per fer pronòstics, l'hotel preveu tenir plenes gairebé totes les seves habitacions, almenys fins al mes de maig.